Pels que no hi són, pels que vindran, brindar plegats és el més important. Per tu, per nosaltres, per tots els que vulguin passar. Perquè ara és temps de viure el Nadal, aquesta data tan especial. Per tota aquella gent que tens al teu voltant, que el teu somriure sigui el regal.